El canvi que ha suposat el projecte biblioteca a la nostra escola ha estat molt potent i molt important perquè precisament el vam fer nostre donat que necessitàvem un projecte que impulsés la nostra biblioteca, que fos un espai on tothom hi pogués anar, no només a la recerca de llibres. Aleshores, canvis amb aquest poc temps se n'han produït, sobretot el d'impulsar un espai que és molt diferent del que teníem com abans d'iniciar-nos amb el programa Bibliotec. El canvi físic que hem trobat al remodelar la biblioteca, primer va passar per una esporga de llibres que ja no tenien sentit en una escola de primària, també per un canvi de mobiliari i de fer-lo més adient al plaer de la lectura i al món infantil. Era una biblioteca molt pensada per gent més gran. El que estem notant és que els infants tenen més ganes de venir a la biblioteca no només en unes hores determinades, sinó que et demanen anar-hi doncs, per anar a fer un treball, per anar a estar una estona amb els companys, per inclús parlar amb nosaltres. Vull dir, ja és la idea que volem de la biblioteca, compartir-la en un espai polivalent pel centre. Jo sempre vinc amb les meves amigues aquí a estudiar i sentim que és millor estudiar aquí que a la nostra casa. Sentim que estem més relaxats. La biblioteca ha fet un canvi molt, molt gran i, bueno, i ha agafat molts llibres i últimament la llista de l'ordinador de les mestres està molt plena. Sí, perquè tenim una llista que ahir anoten els llibres que se van portant. Fem lectura una vegada a la setmana, mitja hora o racons. Racons de llengua, com endivinalles, enigmes, poemes, quin és quin, o així. Les oportunitats que ens ofereix aquest nou espai, sobretot, es centren en la inclusió i en l'equitat, que són dos pilars que al nostre centre tenim molt clars. El fet que la biblioteca sigui un espai que està promovent inclusió i equitat per nosaltres és molt important perquè vol dir que els llibres, qualsevol llibre, i en aquests moments en tenim molts i de molta qualitat, està a l'abast de tothom. Arribem a tots aquells infants que possiblement per motius propis de cada família no tindrien l'oportunitat d'arribar amb un fons bibliogràfic amb la qualitat que el tenim ara. I d'altra banda, no només parlem de fons bibliogràfic, sinó que també parlem del que els podem oferir com a espai amb el que s'hi produiran activitats, doncs, per exemple, creacions amb stop motion, gravació de petits vídeos, amb tot el material que ens ha proporcionat el programa Bibliotec. S'estan produint uns canvis que són molt novedosos, que nosaltres no hi podíem tenir accés, i que en poc temps estan passant, i això els infants se n'estan adonant. M'agrada molt el taller de stop motion perquè fem la nostra creativitat i podem agafar els ninos i emportar-nos, agafem ninos de la nostra casa i fem el stop motion amb les càmeres. Agafar els nostres ordinadors, buscar en un programa especial amb unes càmeres. Amb el Chroma estàvem fent una notícia i estem aprofitant el Chroma. Per fer gravacions i coses més o menys així. El que més ens agrada de gravar és fer notícies, sí, vídeos, coses així. Vam fer una activitat que era de realitat augmentada, que vam agafar una pàgina d'un llibre i la vam posar en una aplicació. Era molt interessant perquè la mostrava com si fos 3D o podies fer-les realistes. Procurar que aquest projecte tingui un grup motor, un grup impulsor, que sigui capaç de fer-lo funcionar i d'il·lusionar també a la resta de les persones, no només a un equip de docents, sinó a tota la comunitat educativa. Aleshores, amb aquesta il·lusió i amb aquestes ganes, pensem que rutllem més de pressa i millor.
s'està creant expectatives i il·lusions que és molt fàcil de donar-li sortida, perquè ens estem trobant amb que estem molt ben acompanyats, no?, pel programa, i realment doncs detectem això, il·lusió, ganes, voler venir, voler col·laborar. Les famílies fan propostes d'obrir la biblioteca més hores per poder venir amb els infants petits, i nosaltres també anem creant idees que puguem fer factibles, doncs, amb tot el que ens esteu proporcionant. A veure, vam fer un podcast de recomanació de llibres perquè així podem recomanar a la gent que pugui llegir i més coses. Em motiva més fer unes gravacions i així puc millorar el meu català i castellà. Un dels espais que ens fa molta il·lusió és crear un espai infantil per aquelles tardes amb les que potser doncs no ve de gust estar al carrer, i que quin millor lloc per estar que la biblioteca del teu propi centre, pensada amb aquest espai per infants de 2-3 anys fins a 6-7, que tinguin un espai en família per poder llegir plegats, i nosaltres poder anar fent petjada amb allò que creiem tan important, que és amb l'estona compartida amb els pares o amb els germans de lectura diària un cop s'arribi a casa.